La campanya Signa un vot per la independència va ser una iniciativa de l'ANC, d'Òmnium, etc., que va voler donar la paraula als ciutadans. I atès que ja comptàvem amb que el govern espanyol i el Congrés dels Diputats espanyol no acceptaria ni delegar les competències ni convocar ells un referèndum, que és el que s'estava demanant des del Parlament de Catalunya, perquè els ciutadans poguessin decidir el futur d'aquest país, el que buscava aquesta campanya, i penso que ho va aconseguir, és el màxim d'adhesions, crec recordar que van ser unes 750.000 o 800.000, i enviar-les al Parlament Europeu. Perquè dissortadament, i tant de bo m'equivoqui, el conflicte entre Espanya i Catalunya l'acabarà resolent la Unió Europea, el Parlament Europeu o el Tribunal Internacional de Justícia, amb seu a l'Haia. Llevat que l'estat espanyol canvi d'actitud, no? Fins ara ens hem trobat sistemàticament que davant dels nostres arguments jurídics se'ns ha contestat amb un mur dient, escolti'm, la Constitució espanyola no preveu això, l'article 2, no? La indissolubilitat, i quan els hem demanat que modifiquin l'article 2, doncs hem dit que no volen. No que no puguin, no volen, senzillament. Clar, això comporta un atzucac, un carreró sense sortida, i algú, perquè el conflicte polític segueix existint, i de fet cada vegada va més, no? Algú l'haurà de desentrellar, aquest conflicte. Si no pot ser bilateralment, com seria desitjable, com van fer Escòcia i el Regne Unit, com van fer el Quebec i el Canadà, com van fer Noruega i Suècia, si no ho podem desencallar per la via pacífica i de la negociació política amb l'estat espanyol, doncs haurà de ser la Unió Europea. Per tant, aquesta campanya de recollir vots de cara a la Unió Europea em sembla fantàstica.